prova número 2. Som el grup de creativitat de Boet, Aquesta prova està inspirada, a l'època dels romans. com es deia, Iluro. Es va inspirar amb la Torre Llauder, que és plena de mosaics. Per passar la prova, Heu de crear el vostre mosaic romà amb materials naturals. Anem a buscar tots els materials que pugueu. per exemple, coses que trobis per terra. Com per exemple pedres. No pots agafar materials que estan fixats a terra. Només materials que estiguin sueltos. En tots aquests materials feu el vostre mosaic. Teniu 15 minuts. Quan hagueu acabat, Feu una foto del vostre mosaic.